i juga a l'Oliva de tercera divisió. Juga de moment perquè en breu podria formar part d'una nova alineació, la de Bolton Anglès. En la portería está Ian Walker, un gran portero, y la defensa, como todos conocéis, está Iván Campos. Luego al medio centro está Flavio Conceição y en punta pues Pablo Rodríguez. Gràcies als contactes de la nova directiva anglesa de l'Oliva, el valencià participa en 2 sessions d'entrenament amb els londinencs i ara podria fer el vot a la Premier. La clau, unes característiques idònies per al futbol anglès. Es un jugador luchador, es un jugador con mucha actitud, con un extraordinario juego aéreo. Es formà al València i es declara valencianista, però el seu futur està lluny de Mestalla. Yo le tengo mucho cariño y aprecio a Valencia, pero si el Bolton me da esta oportunidad, al Bolton. Hay que aprovechar trenes como estos, solo pasan una vez. Recorden el seu nom, Pablo Rodríguez, de cap a la Premier. Enhorabuena. Iba a llamar a